La Casa Llubià de Manresa acull l'exposició ODS, Objectius de Desenvolupament Sostenible per Canviar el Món. En la mostra, els estudiants infantil, primària, ESO i batxillerat de l'escola FADAC de Manresa mostren els projectes que han realitzat al llarg de tot aquest curs. El plantejament inicial va ser que a l'inici de curs, cada any els professors abans de començar, ens plantegem doncs, quin és el treball que podem arribar a fer i que ens sigui útil, pedagògic, per l'alumnat a l'escola. No? Llavors, aquest any vam veure que podíem enfocar molt de cara al tema de l'Agenda 2030 i dels 17 objectius de desenvolupament sostenible. I llavors el que vam fer va ser plantejar-ho a tots els cicles, des dels més petitons, d'educació infantil, passant per primària, secundària i acabant batxillerat. Val? Llavors són tot de projectes i l'exposició que hem generat és tots els resultats finals d'aquests projectes en el que es plantegen solucions per poder arribar a aquests objectius, però no des de la teoria, sinó bàsicament implicat dintre de la nostra ciutat i dintre del nostre entorn. No? En la mostra s'hi poden veure els hotels d'insectes, els menús saludables, la conscienciació, l'herbari, els camins escolars, les plantes aromàtiques, entre altres, que han fet els alumnes infantil i primària. I dels projectes d'ESO o batxillerat s'hi poden veure les rutes saludables, la plantada d'arbres, l'empresa solidària o l'Holocaust, entre altres. L'alumnat de quart d'ESO ha estudiat a l'ODS número 16, Pau i Justícia, a partir del genocidi dels nazis contra els jueus al segle XX. Hem començat per crear un logo que representés la pau i la justícia i després hem començat a treballar en la nostra presentació, la nostra performance, que ensenya una mica com ho vivien els jueus en els camps de concentració dels nazis. Hem llegit un llibre que es diu La nit, que és el relat d'un noi que va estar als camps de concentració i que per sort va sobreviure però va perdre tota la seva família. Després hem començat a treballar en un decàleg que l'any que ve repartirem per totes les escoles de Manresa i és un decàleg de canvis que volem a les aules i a tota la ciutat perquè volem que les nostres activitats facin un efecte fora de l'escola. Ens hem centrat en la sostenibilitat i en les energies renovables perquè doncs, és una cosa que s'ha de tenir molt en compte cada cop més si volem ser una ciutat sostenible i que així s'han d'aplicar els ODS. I hem fet una plantada d'arbres per millorar el bosc de ribera i col·laborar amb el medi ambient d'aquí a la ciutat, un herbari natural per entendre la natura que ens envolta i també altres projectes com d'energies renovables o visitar la depuradora. L'exposició es va inaugurar aquest dijous al matí amb un acte al Centre Cultural del Casino que es va iniciar amb música i va continuar amb els parlaments. A més del director general de les 27 escoles FADAC de Catalunya, Modè Jou, també hi van ser presents el regidor d'Ensenyament de Manresa, Josep Gili, la tècnica de l'Agenda 2030, Sònia Puyol, l'inspector d'Educació de la Catalunya Central, Josep Miquel Lucea i Sor Lucía Caram, dominica i activista social. L'exposició es pot veure al llarg d'aquest divendres i també dilluns vinent de 10 a 1 del migdia a la Casa Llubià de Manresa.